donar a conèixer els seus projectes que, en bona mesura, estan subvencionats per l'Ajuntament de Cardedeu. Aquest ha estat l'objectiu principal de la Fira per la Solidaritat i la Cooperació d'enguany. Totes les entitats que hi han participat compten amb voluntaris o treballadors de la vila que duen a terme projectes molt concrets en països africans, asiàtics o sud-americans. Molts són de necessitats bàsiques. N'hi ha algun que, per exemple, és construir un pou per poder tenir aigua potable. Un altre, diversos d'ells, són educatius. Construir una escola o donar els mitjans perquè els nens puguin anar a l'escola, perquè puguin tenir una educació que és bàsic. La majoria de projectes són educatius, tant a primària com inclús també a secundària, a joves ja, perquè puguin continuar els estudis i puguin mantenir-se en el seu país d'origen i no hagin d'emigrar. S'ha d'entendre bé que nosaltres som un grup de suport al col·lectiu que està en Matagalpa, en Nicaragua. A Matagalpa elles treballen en molts àmbits, sempre coses de dona. Per la infància, per la salut, van començar per la salut de les parteres, tot això. Entitat Togo fem escolaritzar la infraestructura i aportem ajuda a la població de Togo, que és un poble molt una mica petit, el tema de l'educació dels nens d'allà, alumnes, i reforçar una mica de l'educació, i també ajudem a construir classes i latrines. La subvenció de l'any 2014 va voltar als 70.000 euros, que es van repartir en 14 entitats, algunes locals i d'altres més conegudes com Vicenç Ferrer o Mans Unides.